Els últims mesos s'ha parlat molt del trasllat de seus empresarials fora de Catalunya com a conseqüència del procés independentista. No és una bona notícia, per descomptat, però molts dels que la repeteixen amaguen un fet, i és que aquest és un procés que fa molt de temps que dura, de molt abans que l'independentisme tingués rellevància. A finals dels 70, de les 250 empreses espanyoles més grans, només una de cada 5 tenien la seu a Madrid. 20 anys després, a finals dels 90, ja eren una de cada 2. El procés de concentració ha estat continu, persistent i conseqüència d'una política que el que pretén és concentrar el poder econòmic allà on ja està concentrat el poder polític. És molt significatiu que les empreses més insensibles al poder polític, com són les multinacionals, com SEAT, com BASF, com Nestlé, no hagin anunciat cap trasllat de seu i que tampoc no hagin fet les empreses autòctones més exportadores. BASF, per exemple, ho va dir molt explícitament. Va dir: nosaltres seguirem invertint a Tarragona, passi el que passi políticament, i el que ens preocupa no és això, sinó el que ens preocupa és el preu de l'electricitat. En definitiva, que en el pitjor dels casos, el que s'estaria produint és una acceleració d'un procés que seria inevitable, o que serà inevitable, mentre Catalunya formi part de l'estat espanyol i mentre l'estat espanyol persegueixi aquesta política de concentració del poder econòmic. El trasllat d'empreses no ens agrada, però tampoc no ens agradava abans i no l'aturarem pel sol fet de deixar de ser independentistes.